Apa, continuem. Ara mateix són les 9:36 minuts i és el torn de parlar de potser el més important per a tota la nostra canalla d'Amposta. Estan nerviosos, com hem dit al principi del programa, perquè ses majestats Reis d'Orient ja s'estan provant a la nostra ciutat. Però ja sabeu que la pandèmia doncs ha provocat que doncs moltes coses que ens tenien habituats s'hauran de canviar. Per parlar d'aquests canvis tenim amb nosaltres el regidor de festa, Ramon Bel. Bon dia, Ramon. Hola, què tal? Bon dia, Jordi. Com estem? Bueno, una mica més tranquil ara ja. Després de que ahir van venir els patges reials, ja els tenim aquí a casa, s'han quedat. No sé si la gent ho sap, però aquells, crec que eren 8 patges que van arribar ahir, ja es queden, ja fan nit aquí fins al dia 6 de gener, que tenen la gran feinada d'anar repartint tots els regals. Ahà, feinada. Ahir va ser... Molta feina, sí que tenen, sí. Molta feina i, a més, que moltes coses que se canviaran. Però primer de tot, molta gent me pregunta quan es poden posar en contacte amb els patges... per a poder les direccions postals, sí, no, de cada nen. Quan se podrà fer això? Mira, això ja mateix, ja mateix no vol dir avui, sinó exactament que prenguin notes els dies 4 i 5. Avui és 3, crec, doncs demà i de passat demà. El dia 4 i 5, atenció, dimarts i dimecres. Missatge als iaios, iaies, padrins, padrines, pares, mares, que vulguin fer arribar algun regal al dia 6, atenció, el dia 6 al matí, amb els patges, allò que és tan bonic que van pels carrers tots els cavalls i van repartint regals, doncs hem de comunicar-ho. Què vull dir amb això? Per exemple, l'Arnau ha fet una carta, que l'Arnau és el meu fill, no? Ha fet una carta i allí el que ha ficat és el que vol que li portin a casa. Però si tu vols que, a més, els patges reials i els Reis Mags d'Orient, el dia 6 al matí et truquin al timbre i et portin alguna cosa, és de contactar amb ells, concretament els dies 4 i 5, concretament el dia 4, demà, de 3 de la tarda a 9 de la nit, i el dia 5, des de les 9 del matí fins a les 10 de la nit. El dia 5 és el més gran d'horari, que és des de les 9 del matí fins a les 10 de la nit, i a la biblioteca comarcal Sebastià Juan Arbó. Va. Has d'anar allà i has de dir, escolteu una cosa, que jo vinc al carrer tal, i a tal número, i vull que aquell dia... allò de la carta que he escrit vull que m'emportéssiu a casa el dia 6 al matí. Vale? I allí ja us explicaran tot com funciona i a quina hora poden arribar a casa vostra i tal. Jo fa 7 anys que ho faig, l'Arnau té 8 i funciona. Recomano a tothom que ho faci, perquè la cara d'il·lusió de grans i petits, això ja no és de petits, ja és espectacular. La pregunta és, clar, amb tot això que està succeint amb el tema sanitari... Sí? El contacte... No hi ha contacte, No hi ha contacte. L'entrega de regals no es poden fer fotos a propet ni res. Aviam, sí, es poden fer... L'any passat ja es va fer això, amb els amics dels cavalls d'aquí en Posta, que ens ajuden ajuden els Reis Mags i els patges a traslladar coses, també a Protecció Civil, que ajuda al que és el tallament de circulació quan és necessari algun carrer. I ja es va fer, el que s'intenta és ser molt curosos. Penseu que els patges reials van amb guants. Aquesta és la primera premissa, ja, no? I després, quan... tu te criden, s'aproxima una persona al cavall, al patge, agafa el regal amb la mà i ja està. I estigues al costat d'un cavall, o sigui, quanta gent estem junts? Ara mateix jo estic aquí sol a l'estudi, per això vaig sense mascareta també, no? Però quan estem, per exemple, a una cafeteria, quanta gent tenim pel costat? Doncs, bueno, passa el mateix. Jo crec que el que hem de fer és prendre totes les mesures de precaució necessàries, però que prenent-les se pot fer quasi tot, Molt bé. Primer de tot, ja sabeu, per posar-vos en contacte amb els patges de Ses Majestats Orients, teniu el dia de demà i després demà per posar la direcció postal. Diferents horaris, Són diferents horaris. Demà és de tarda. Demà dia 4 és simplement des de les 3 de la tarda fins a les 9 de la nit. Vale. I el dia 5, que és el dia més extens, este no falla, és des de les 9 del matí a les 10 de la nit, durant tot el dia. Aquí no es para. S'ha d'anar a la biblioteca Sebastià Juan Arbó. Allí dius el que vols que et portin i prens la nota de l'adreça, sobretot per a... I on és això? Diuen, per exemple, la gent que viu al Lligallo, la gent que viu a la zona de Valletes, la zona de Xiribecs, pues, arriben molt aviat. Te pots trobar que a les 9 del matí estan picant el timbre, però la gent que viu en una altra zona pues, l'aniran més tard. Clar, perquè el tema de l'hora ja no es pot dir. És No, clar, això va per ruta i t'agafa com t'agafa. Jo sé que me toca molt pront a mi. A tu toca molt pront, però hi ha gent que, clar, no sap quan vindrà... Normalment afinen molt, Igual te diuen, tal de carrer, pues, allà a les 11, i venen a les 11, 11 i 5, Tenen el dia de demà i el dimecres. Passa que els patges i els reis són màgics, controlen molt tot, No, està molt controlat. I jo he mirat aquí la caseta que tenim al mercat, ara està ja formada per als tres Reis Mags, no? I dalt hi ha paquets, ho dic perquè la gent que entri, que mire dalt,
Molta gent no ho mira, mirem baix, però dalt hi ha com una, com un altell dalt, i està ple de paquets amb noms, us dic, perquè allí hi ha noms. I he vist algun Jan i algun Arnau, eh? Molt bé, doncs que estiguin atents. Jo també vull regals, eh? Escolta, que jo també... Jo sé que els nens s'aporten bé. Sí, però també t'he de dir que hi ha un tren, aquest any, un tren que porta carbó. Hi ha un tren que porta carbó? Hi ha un tren estany a la cavalcada que porta carbó. Jo crec que igual que se premia els que es porten bé, s'ha de premiar els que es porten malament. Sí. I els nens bé del tot... No, parlo de tu ara, no parlo dels nens, eh? Parlo de tu, que aquest any no sé si has fet massa bondat. Jo he fet molta bondat. I igual tens carbó, eh? Jo crec que em mereixo un regalo grande, eh? No sé, tu que tens contacte amb ells, no... No vull... Políticament jo en això no vull fer força. O sigui, els Reis Mags que facin el que creguen, i els patges... Almenys que jo, perquè sóc jo, a mi em porta sent una moto, cosa que fa 3 anys que demano. I no te l'han portat? No me l'han portat. Algo has fet? Algo no he fet bé. Algo no has fet bé. El dia 5 de gener, atenció, sí, nens i nenes, venen ses majestats Reis d'Orient, amb un format també diferent, per, que ja sabeu, estem amb aquesta 6a onada, amb l'Omicron. Hem de canviar una mica ruta, hem de canviar una mica l'arribada i una mica el comportament entre tots, no?, per anar a aquesta cavalcada. Sí. Mireu, hem eliminat dues coses importants que ens ha dolgut molt, però ho hem de fer, que és l'arribada dels Reis Mags al riu. No vindran pel riu, ja. No poden... Aviam, ells arriben... com sempre, però no podem fer la trobada allí, de la qual cosa que farem serà quedar amb ells a un altre punt de la ciutat X, que no direm, i d'allí se sortirà. No podem ficar 2.000 persones juntes a l'embarcador amb molts nens, perquè allò hi ha molt de contacte social, i no podem. I tampoc farem l'arribada al davant de l'Ajuntament per fer l'adoració al Nen Jesús a l'Església i fer fotos allà a l'Ajuntament. Per què? Doncs perquè també concentrava molta gent. Què hem fet? Farem una cavalcada, aquesta sí que podem dir que és de ciutat i de barris, perquè passem per molts de carrers, vale? De la ciutat. Ja faig un avís, perquè hi ha moltes queixes pel Facebook, cosa que a mi m'agrada, perquè el que hem de fer també no és despatxar queixes de Facebook, sinó escoltar la gent, no? Oh, és que no passeu pel carrer Palau Iker, no, clar, i tampoc passarem pel carrer Àvila. Ja. Que vinc jo, per exemple, no? O no passarem pel carrer... Perquè quants carrers hi ha en total a Amposta? N'hi ha molts de carrers, ara mateix, de pregunta. Més de 200 carrers? Jo crec que bastants més, No podem passar per tots, no? Però és inviable. Llavors, el que fem és fer... que la gent, jo vull que entengui que la vagi gent... per barris. Tots els barris, tot els barris els tocarà? Toca bastants de barris. Mira, comencem per l'Avinguda de la Ràpita. La comitiva se crearà, perquè la gent mantingui, davant del Parc de Giribecs. Vale. Aquest carrer que puja, el Dolce Vita, Farmàcia Moran... A l'alçada del restaurant Bar Naidi, allí arrencarà la cavalcada, que és l'Avinguda de la Ràpita. Seguirà pel carrer Sant Josep, arribarem aquí al carrer Sant Josep, que és davant de la pastisseria Alemany, tenim tota l'Avinguda de la Ràpita, atenció que això és més d'un quilòmetre de distància allà, passem per davant de la pastisseria Alemany, pugem pel carrer del Grau, quan dic Grau és tot el carrer del Grau, fins al carrer Joan d'Àustria, dalt de tot, i quan arribéssim dalt de tot del carrer Joan d'Àustria, girem a l'esquerra, és evident, anem en busca del carrer Verge del Pilar. Carrer Verge del Pilar, per molta gent que ho coneguen, és el carrer de les Flors. Vale. Aquell carrer que és una mica ample i que hi ha moltes jardineres a banda i banda. Carrer Soriano, Innocenci Soriano Montagut, que ve del Navarra, per molta gent que se situa, és aquell carrer que ens porta directament a Congelats Diego. Estic fent un munt de publicitat aquí de gent, eh? Bueno, bé, és el regalo que li fem. A la rotondeta aquella on estava... La rotondeta que hi ha una viola, en busca del quartel de la Guàrdia Civil, per entendre'ns, o del Pere Mata, per baixar per l'Avinguda Catalunya, vale? Fem un trosset. Aquell tros és el carrer Amèrica. Molta gent em diu, el carrer Amèrica, però no passareu per davant de l'escola Miquel Granell, no passareu per davant de la farmàcia Salom. No, perquè el carrer Amèrica és des de quan entrem a la rotonda de davant del que era la llibreria de Roig, per entendre'ns, fins a l'Avinguda Catalunya. Allò és Amèrica. I llavors girem a l'Avinguda Catalunya cap a baix, en busca allà del pavelló que és on dormen les carrosses. Quan veguéssiu carrers, no penseu que anem per tot aquell carrer, anem per un tram d'aquell carrer, i que el que heu de fer és buscar el següent carrer que talla. Si jo dic Amèrica en Catalunya, doncs allí mateix ja talla. La gent que viu passat l'Amèrica cap endavant, evidentment, per allí no passarem. Però què s'intenta solventar amb aquest trajecte? Doncs és molt bona pregunta i la resposta és senzilla. Intentem que si tu vius a l'Avinguda Catalunya, intenta no moure d'allà. I que l'Avinguda de Catalunya estigui xula de gent, i que l'Avinguda de Ràpita estigui xula de gent, i que Carrer Amèrica, el tram, estigui xula de gent, i que el Grau estigui xula de gent. Què vull dir amb això? No cal concentrar-nos, i vaig a ser
clar i concís. No cal concentrar-nos davant de l'Atrato tots, no cal concentrar-nos davant de Òptica Salvador, Joieria Salvador, no cal davant de Galeries Espanya, no cal aquí a l'Ajuntament, no cal tots junts. Anem espallant-nos, comencem des del Naidi i acabem al Naidi altra vegada, o sigui que tenim un tom molt, molt important. I ja dono les gràcies a tota la gent que forma part de la cavalcada, perquè molts s'aprimaran de lo que... Claro, que tant caminaran més de la normal. Perquè sí. Com serà la comitiva d'aquesta... Aquest any. Si aquest es pot any... dir coses que es puguin sí, dir. Sí. O de què estarà tematitzat, la primera prova. Estic aquí per parlar d'això, precisament, sí. I explicar-ho a tu i a tots els oients. Hi han quatre parts. Una primera part que és, podríem dir, en arriba tot, que arriba l'estrella, que arriba un món per a conscienciar la gent de que l'hem de cuidar i mimar. Arriben Mickey Mouse, Minnie, los Minions, la Patrulla Canina, l'Estrella d'Orient, arriben els de Correus, que porten les cartes dels Reis Mags. Aquí hi ha una miqueteta de mescla per a que la gent sigui molt festiu i sigui molt visual i bonic per als nens. Després d'aquest pas una secció que és la secció que tematitza la cavalcada d'aquest any. Que aquest any és la Sirenita, ¿vale? Tu te mires la pel·lícula de la Sirenita, sí. I veuràs una mica una recreació en aquell moment amb tots els elements i carrosses noves, que s'estan construint carrosses noves per en aquest punt. Després d'això, són quatre parts. Sí. L'arribada, la Sirenita... Fem un petit guinyo, no sé com s'hi diu en català, però fem una mueca. Una ulladeta al mercat a la plaça. Nosaltres sempre dins de la cavalcada de Reis el que fem és un mercat d'Orient. I estan hem volgut donar-li un tomb i fer... Home, que està bé que les majestats vegin quina és la festa nostra. Sí, però clar, és que a més ho lliguem perquè el 4 o 5 de desembre del 1921, ara fa 100 anys, es va ficar el trànsit rodat del pont. I volem donar-li una ullada en això i fer una petita recreació del mercat de la plaça, al qual li agraeixo a tota la gent que ens ajuda del mercat de la plaça, a sortir. I allí hi ha un grup important, gegants, capgrossos, paracota, dolçainers, recreació, teatralitzacions, que generaran un petit mercat a la plaça en moviment, tot això en moviment, i que generarem l'arribada de ses majestats. O sigui, aquella idea de mercat d'Orient que fem, aquest any serà mercat de la plaça, vale? Lligat amb una nova carrossa que fem, que no t'avançaré res, però que va... Cosa... No, que va... Bueno, sí, alguna cosa. Que va molt lligada amb el mercat a la plaça i amb el pont. I hasta ahí puedo leer. Vale. Que ja m'has apretat molt. Bueno, és una carrossa nova... que és molt xula. En forma de pont. T'he de dir que del grup que treballem en la... Ho he encertat. En la cavalcada de Reis, del grup que treballem en la cavalcada de Reis, només l'han vist tres persones. Vale. Perquè, per exemple, la Montse Vilanova, que és la tècnica de festes, no ha volgut mirar, no ha volgut saber res. Se la vol trobar feta. Jo l'he vista, no està muntada, avui l'acabem de muntar tota i queda espectacular. Ja. Ai, els majestats fliparan. Jo crec, home, aniran molt bé, aquest any aniran de luxe, fliparan. Venen amb la seva cort reial, amb tots els patges, amb Melchor, Gaspar i Baltasar, i amb els seus patges, amb una trentena de músics fent música en directe i bufant en directe, i després els patges amb cavalls. Vale. Avís a tothom, hem d'anar amb mascareta, excepte menors de 6 anys. Si tens menys de 6 anys, si tens menys de 6 anys, pots anar sense mascareta. Vale. Però tothom ha d'anar amb mascareta. Fins i tot la gent que surt dins la cavalcada. Això ho he sentit. Vale? Avui ha sortit a les notícies inclús els Reis han d'anar amb mascareta. Ja tenim unes mascaretes fetes, precisament amb el seu nom aquí, que fica Melchor, Gaspar i Baltasar, molt xules. Se sabrà qui són perquè van amb la barba. Sí, però queda molt xulo. No hi ha res menys agraït que un tio amb molta barba i una mascareta. Què m'has d'explicar a mi? Que m'ha tingut a rebaixar i tot. No, perquè pareix... És molt feo, Un tio amb molta barba, els hipsters... Els que van per aquí baix. Els que van... I la mascareta és molt lleig, Pues tota manera amb mascareta, excepte, ja ho dic ara per si algú... Ai, aquells no anaven. Aquells músics, evidentment, que haguen de bufar el seu instrument. Vale. Que vull dir que si vas en un saxo o vas en una trompeta, doncs has de bufar. Sí. Però quan no bufin, se l'hauran de col·locar, vale? O dolçaines que surten, per exemple, doncs també se l'hauran de ficar i... Entrega de caramels? I hem de mantenir la distància. Entrega de caramels... En principi no es tiren caramels, a l'Amposta ja fa molts d'anys que no es tiren caramels. Però entregar, pel tema de contacte. Mirarem en alguna secció molt petita fer alguna entrega, però no és la nostra intenció tampoc. Aquest any, perquè ho tinguéssiu una idea, ens han fet un donatiu des de l'empresa Omàtic de 300 quilos de caramels i són els únics. Normalment tirem una tonelada, tirem 1.000 quilos de caramels, ho donem, i aquest any només s'han fet això perquè no ho creiem adient. ¿Vale? Però atenció, nens i nenes, qui tingui la carta encara la podrà donar. O sigui, tindrem facilitat de que hi haguen gent que vagi agafant.
Hi ha una carrosseta nova que és molt xula també, que es diu la Casa dels Caramels, que hi ha la veu nova. Vale. Hi va un motocarro també dels xumets per tirar els xumets, aquells nens que volen abandonar el xumet o nenes. Vale. També el tindran. Es poden entregar. Sí, ho tenim tot preparat. Clar, després al carrer Major els Reis arriben. Res, però no entren. No parem. O sigui, la cavalcada no para en cap moment. Surt el Naidi, per entendre'ns, sí. Avinguda de Ràpita, carrer Sant Josep, Grau, Juan de Àustria, Verge del Pilar... I la comitiva aquella que havia al carrer Major amb catifa vermella s'anul·la, no hi haurà fotos tampoc. No hi haurà fotos. No pararem. O sigui, quan arrenca la cavalcada ja no pararà i donarà tot el tom que he dit i que la gent s'ha d'anar espallant per tota la ciutat. Jo sé que la gent s'hi portarà superbé i que farà molta bondat i que farà molt de cas. Tot així... La cavalcada és molt més gran que la de l'any passat. És llarga, molt més llarga. És molt més llarga. Molt, bueno, és la... Jo crec que aquesta cavalcada és comparable en aquelles processons que fem a Setmana Santa, que hi ha una que dona tot el tomb per la ciutat, doncs és esta. Quanta gent hi participa? Sobre 400 persones que participen, del qual jo agraeixo moltíssim a tota la gent que de forma desinteressada surt i ens ajuda, i també hi ha un grup de persones encarregades de que la cosa funcione també, com és el racó de la festa, amb Joan i Andrell, vull agrair a Montse Vilanova, la tècnica de festes. Sí que són gent que, evidentment, treballen d'això i és el seu negoci, però també les coses s'han d'agrair, igual que no m'encansaré mai d'agrair la Protecció Civil, la feina que fa, incansablement tots els dies de Festa Major, i en aquest cas també, com ahir mateix ajudàvem-nos en l'arribada del Patge Reial, o ara el proper dia 5 de gener, amb la 5 i 6, perquè ens ajuden a la cavalcada i al repartiment de regals per les cases el dia 6. I també, evidentment, a la policia local, que ens ajuda a tallar tot el trànsit de la ciutat. És que vull dir-ho perquè vull que la gent també tingui una mica de consciència de que el que fem no és fàcil. Perquè tallar la mobilitat d'una ciutat és molt complexa. Yeah. I la gent no ho sap, però hi ha reunions internes a les quals se busquen vies d'evacuació per si hi hagués alguna emergència, alguna ambulància. Ara imagineu-vos que algú ha de marxar ràpid a l'hospital i ha de passar per algun carrer. Doncs ja hi ha unes vies d'emergència per a poder traure el que fes falta, no? I jo crec que ho tenim tot controlat perquè sigui tot un èxit, com cada any. Així que recordem, important, fem un resum. A partir del dimarts i el dimecres, dimarts i el dimecres, l'entrega de les direccions postals perquè els patges puguin portar aquells regals que els Reis han portat d'Orient. A la biblioteca ha d'anar. A la biblioteca, s'ha d'anar a la biblioteca. Sí. I després el dimecres, aquesta cavalcada, cada un que sàpiga... Bueno, està per internet, està pel Facebook, està per la pàgina web de l'Ajuntament d'Amposta, que sàpiguin més o menys quan de prop està de casa seva i vagin allí. Clar, no? Jo t'he de dir una cosa. En l'experiència que tenim amb el Pare Noel, que la van fer molt pareguda, i ahir els patges... La gent, escolta, jo estic molt content, perquè la gent no és allà massificació de gent, sinó que la gent del Grau s'ha de quedar al Grau, la de l'Avinguda Catalunya s'ha de quedar a l'Avinguda Catalunya, i també el que fem és que els patges i els Reis tinguin gent a tot el circuit, perquè si no també és molt trist que ells no hi haguen ningú pels llocs que passen. I aquelles gent que està malalta, aquells nens que estan confinats, que es puguin assomar pel balcó si els ho passa per davant, doncs és una passada també. S'emetrà via streaming aquest any? No s'emetrà. Això que l'any passat sí que es va poder. Sí, però que l'any passat era un espai fix, era un teatre, quasi, era el Parc de Giribex, quietos allí. M'ho han preguntat, una noia m'ho va ficar pel Facebook si podien fer-ho. Però clar, què fem? Què fem? Un punt de la cavalcada que passem per davant? És que no té massa sentit de... El que veiem per la tele de les cavalcades de Barcelona, d'això hi ha una producció molt potent detrás de televisió i és diferent. Bueno, en tot cas, cavalcada, esperem que el bo vingui per quedar-se. Sí, jo crec que... No? Que es pugui aprofitar que ens hagi portat la pandèmia, que es quedi per l'any que ve quan tothom estiguéssim sense mascareta. Jo estic content, crec que la cavalcada que any serà bo. Del 2022 serà sense mascareta. La del 23. La del 2023. Estem al 22 ja. Claro, estem la del 2023 serà sense mascareta. Sí. Espero. Però que espero que tot el bo que s'està fent ara pues, també es pugui quedar. No? Jo estic esperançat de l'any 22, estic esperançat perquè crec que serà un canvi, i ara parlo ja com a govern, inclús de ciutat. Hi haurà moltes coses a la ciutat importants que arribaran, i evidentment són per quedar-se, i que a més en tema de salut, que també jo crec que és el més important, anirem a millor, desitjo que anéssim a millor i que vagi tot molt bé i que seguirem treballant per a que sigui Amposta la millor ciutat de Terres de l'Ebre per a viure. Què mengen els Reis Mags quan arriben aquí? Què els hi doneu? Bueno, ens demanen... Hi ha un que és celíac, no sé si ho sabies tu, hi ha un que és celíac. Sí. Bueno, aprofito per dir que els caramels són pas celíacs també, no tenen gluten, sí. I aquest any també ens hem unit a una cavalcada amb un Baltasar real, de veritat,
Un sempre és debilitat. Sí, un és, tenim certa complexitat. Els Reis Mags són... En Metzola és molt gran ja. I a més, de què és celíac... Metzola és el de la barba blanca, eh? Sí. Ell és celíac, Melchor Gaspar i Baltasar, a més, és vegà. Ah. Tenim, bueno, hem de fer diferents menús i ho fem encantats de la vida, però tampoc ens demanen massa. Són gent molt humil. Venen d'un viatge molt venen gran. De molt lluny, però van fent parades i tenen molts de col·laboradors. I la veritat, però clar, doncs, us ho fiquem... Jo el que sí demano és tots els nens i nenes, xiquets, perquè em diuen, no digues nens i nenes, digues xiquets i xiquetes. Vale. I és veritat. Tots els xiquets i xiquetes d'Amposta, que els ho deixin, bueno, una miqueta de garrofes també per als cavalls, si tenen, perquè aquest any... han anat molt bé de preu i suposo que les han hagut vendre totes, però que deixi que una mica d'herba, una mica de menjar per als camells, cavalls i una miqueta d'aigua per a beure i sobretot gel hidroalcohòlic per a netejar-se les mans per entrar i sortir. Molt bé, doncs les majestats d'Orient, sí senyor, els Reis d'Orient, queden 2 dies perquè arribin aquí a Amposta, donin la volta al món, entreguin els regals a tots aquells nens i nenes que ja han fet la carta, que reparteixin felicitat. I tant que sí. I salut. I salut, sobretot salut. És important. Salut, i més ara. Sí. Molta salut. Ramon Bel, regidor de festes, moltes gràcies. Gràcies a tu, home. I que vagi molt bé aquesta cavalcada. Gràcies, i atents tots a la cavalcada.